Benvinguts beteteros i beteteres a un altre episodi, una nova ruta. En aquesta ocasió no és un corriol de baixada, més aviat és un camí de tornada, una pujada curta que us enllaçarà una altra vegada amb la ruta anterior, la número 7. Fantàstica, Com he imaginat que abans de continuar la vostra ruta voldreu tornar a fer el número 7, us he ficat aquest petit enllaç de pujada. Sí, una pujada així, que una vegada acabat l'anterior teniu aproximadament 200 metres de camí fins a arribar a aquest. Agafeu aire, aprofiteu per cridar, xerrar i descarregar tota l'adrenalina del corriol que heu fet. I pensar com de ràpid el tornareu a fer, fins on arriscareu. No teniu excusa per no tornar-lo a fer. Aquest és l'únic punt de dificultat, l'única pujada. Vinga, aquestes cames! Si la resta, com heu vist, no té cap complicació. Aquest enllaç en Strava és més llarg del que us he ficat en les gràfiques i en el temps. Ara ja arribem, ja estem a dalt. Preparats? Sí? Vinga, últim esforç. Ara anirem al fons, a l'esquerra, i torna la diversió.